De nou tenim el Nadal a la cantonada. A la nostra cultura mediterrània, la gran majoria dels esdeveniments passen per la taula, i una taula amb majúscula. És obvi que al decurs de la darrera dècada el patró del comportament del consum alimentari ha variat considerablement. És cert que no es menja tanta quantitat als àpats centrals, però també tenim de tenir present que la gastronomia nadalenca comença a la Puríssima i s'acaba a final de gener. És freqüent en aquestes dades rebre a la consulta dietètica aquestes preocupacions que fan referència a com trobar la manera d'entrar al Nadal amb un organisme preparat, no massa sobrecarregat per tal de que vindrà no faci efectes devastadors. Una altra preocupació és trobar recursos per minimitzar els possibles efectes adversos de la ingesta excessiva dels dies centrals festius junt amb la baixa activitat física pròpia d'aquestes festes familiars. I referent al postnadal, trobar la manera de depurar l'organisme i mirar de baixar els quilos que hem adquirit degut a un balanç energètic positiu, que n'ha entrat més del que hem tingut la capacitat de cremar. De totes aquestes qüestions en parlarem el dijous, dia 1 de desembre, al restaurant Bella Vista Jardín del Norte, al carrer Enric Granados 8688, a tocar del Centre Mèdic Atlàntida. Us hi esperem.